Guardiola amb Ronaldo, molt bé. Contragop del Futbol Club Barcelona, Ivan de la Penya, combinen amb Ronaldo. Veiem l'auxiliar del partit, el senyor García Holgado. Atenció, Ronaldo, dins l'àrea, a la centrada del crac basilè. Primera acció de perill del Futbol Club Barcelona. A càrrec d'aquest home, l'autèntic perill. En Pep Guardiola, Ronaldo. Pot escapar, atenció, Ronaldo. La passada per Luis Enrique, continua Ronaldo, Ronaldo encara Rafa, la jugada Ronaldo, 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 i el gol finalment. En perill a la porteria de l'Oviedo. Novament, l'intent de passar de cap a Luis Enrique, topa Nestojkovski, se'n va molt bé de Rafa i el seu xut final toca en el defensa Gamboa. Novament, la possibilitat de gol del Futbol Club Barcelona, la classe de velocitat de Ronaldo, se'n va de dos rivals. Encara Rafa, el regateja molt bé. Ja portaria avui del seu xut, l'acaba desviant. Entra Gamboa. Veiem novament com s'escapa perfectament de César. 30 metres de la porteria de Rafa. La centrada, Ronaldo. Directament a fora. Novament la repetició. I Ronaldo, galopelat, Ronaldo, Ivan de la Penya, atenció al jugador Cantabra, la passada per Ronaldo, ja fora de joc, una autèntica. Veiem, molt justet, d'un 1 de setembre de 1996, per Ronaldo, poc actiu, s'ha vist en poca, molt poques ocasions. Va buscar la pilota Ronaldo, combinant amb Sergi. Guardiola, per Ronaldo, pot marxar Ronaldo, continua Ronaldo, i el Robson, hem vist, escalfant a la banda, el pito a Abelardo, i l'exjugador del Futbol Club Barcelona, la primera per un jugador l'Oviedo, la targeta per César, per aquesta entrada, sobre Ronaldo. Per si Vítor Bahia o Bobby Robson demana el canvi. Ronaldo. Atenció de la Penya. Torna a inventar una passada per Ronaldo. Continua Ronaldo. Pot arribar a centrar el jugador brasilès. Toca gol, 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 gol. I gol! Davant les coses. I un altre cop. Ivan de la Penya torna a inventar una passada màgica. Ensopega el jugador de l'Oviedo Stojkovski i la centrada de Ronaldo després del refús. S'ha presentat com un equip molt perillós. I que la pilota toca el refús amb Guardiola. Obrint a la dreta per Ronaldo. El control meravellós, fantàstic amb el musle. Guillem Amor, atenció Ronaldo, atenció Ronaldo, atenció Ronaldo! Finalment, la passada per Ronaldo, un altre cop, meravellosa la passada. Atenció, Ronaldo, xuta Ronaldo, Rafa en dos temps. A punt de sorprendre a Víctor Bahia. Ho farà per Ronaldo. Un doble canvi, les 22 faltes ha comès l'Oviedo, 28, sembla mentira, el futbol que despista a Víctor Bahia i la pilota finalment, suposem que afegirà un o dos minuts.